començar la meva intervenció fent una miqueta d'història, perquè jo ja vaig començar a fer major i ja els temes és que ja els veig en perspectiva històrica. Vaig a recordar que este conveni es firma en aquest moment entre Alcampo i l'Ajuntament d'Alboraya. És un conveni al qual el partit que representa vota en contra i inclús el du als juzgats via contenciós administratiu per diferents raons. Una d'elles és que les condicions vinculaven tant a l'empresa com a l'Ajuntament, però eren molt leonines, molt perilloses, perquè una d'elles era que si hi havia un incompliment havia una penalització de 100 milions d'euros. També recorde que en aquell conveni es parlava una millora d'accessos, però no quedava clar qui l'anava a fer, d'on se treien els recursos, i aleshores el bloc ho dugué als tribunals per el contenciós administratiu. Malauradament el contenciós no anà més allà, però ara que han passat 6 anys i que el conveni, si alguna de les parts renuncia a ell, se pot donar per caducat, pensem que és un bon moment, i a més amb els informes tècnics que s'indiquen que no pot haver penalització perquè n'hi ha dos motius fonamentals per a dir que no n'hi ha objecte de conveni, que són els següents. Per una banda, l'operació estava formada per dues parts. Per una, el centre comercial aniria a la partida de Vera i per una altra banda, en el que és actualment al campo, es faria una marina dins del context d'un PRI, que se diu el PRI de la UE2. Quina és la situació d'aquestes dues operacions urbanístiques que plantejava el Partit Popular en el seu moment i que foren una demostració més d'un dels contes de la lletera del senyor Álvaro i companyia? Quina és la situació? El PRI, la possible marina en l'actual emplaçament d'Alcampo, està suspesa perquè en el seu moment delegació de govern van recurrir per insuficiència hídrica. És a dir, tu planteges plantificar allí una quantitat de gent i no demostres que tingues prou aigua per a aquesta gent. Jo recordo perfectament que en un partit en al·legacions també plantejava això, que hi havia un informe que indicava que allí no hi havia aigua per a tanta gent. L'altra part de la història, és a dir, que el centre comercial que n'hi ha actualment en Porsaplaya, que és al campo, se n'anarà a Partida de Vera. Partida de Vera, al dia d'avui, i per fortuna, és zona d'especial protecció d'Horta. Aleshores, com no n'hi ha objecte de conveni, els tècnics ens indiquen que podem finalitzar aquest contracte sense penalització. Nosaltres, si des del principi pensàvem que aquest conveni tenia unes condicions molt perverses per al poble d'Alboraya, estem contents de suspendre aquest conveni i intentar renegociar un conveni en el qual les condicions siguin les millors possibles per als veïns i veïnes del nostre poble. Aleshores, el que anem a fer és, sense cap dubte, és votar a favor i que aquest conveni, que mai s'hauria d'haver firmat per les condicions que plantejava, quede en suspès ja de forma definitiva.